Austràlia té una població de 24 milions d'habitants que viu bàsicament concentrada en les ciutats de la costa est i, per tant, tenim grans territoris, grans extensions de territori totalment deshabitat. Hi ha moltes zones on realment els serveis d'assistència sanitària no arriben de forma normal i on l'accessibilitat a un hospital és molt difícil. Una altra característica de la població australiana és que s'està envellint i s'està envellint moltíssim perquè, evidentment, ha baixat la natalitat, han rebut també molta immigració i això ha fet que una població molt jove en aquests moments tingui una tendència a l'envelliment i, per tant, es preveu també una major necessitat de serveis mèdics dedicats a la gent gran. I, finalment, el tema de l'obesitat. Tenim una població amb uns índexs d'obesitat molt alts. Austràlia té un sistema de salut pública, és a dir, molt similar, per entendre'ns, al sistema de salut pública que podem tenir aquí a Catalunya, amb una diferència quant a la manera de fer-lo servir. En el cas d'Austràlia no hi ha distinció entre públics i privats. Tu vas a qualsevol privat i et cobrarà el servei equips. Llavors, el sistema de salut pública et reembolsarà la part que es consideri que és el preu públic que estan disposats a pagar des del servei públic i el diferencial el pagaràs tu. Tots els ciutadans consumim sanitat pública i privada. Per tant, això fa que hi hagi interès en portar el millor equipament mèdic possible i, per tant, amb un nivell d'innovació molt elevat. Tot l'equipament mèdic és importat, és a dir, a Austràlia no es fabrica equipament mèdic. S'importa d'Europa, bàsicament, i dels Estats Units. I en aquest sentit és bo perquè no hi ha competència del sud-est asiàtic. Per què? Perquè es busca la màxima qualitat i la màxima innovació i en aquest sentit Europa és un referent. Qualsevol tipus d'equipament que millori la vida de la gent diabètica és molt interessant per a Austràlia. La diabetis és realment un factor important de cost per a la sanitat pública australiana i, per tant, estan molt receptius a qualsevol tipus d'equipament, com les bombes d'insulina o qualsevol altra solució que millori la vida dels que pateixen diabetis. L'altre gran focus a nivell de malaltia és el càncer de pell. Tenim, per desgràcia, un dels forats a la capa d'ozó més important i això implica una radiació solar molt elevada. Per tant, qualsevol empresa catalana que ajudi a treballar el càncer de pell té moltíssimes oportunitats a Austràlia. La tercera oportunitat estaria vinculada a les malalties cardiovasculars. L'infart de miocardi continua sent la primera causa de malaltia i mort a Austràlia. També parlar de la telemedicina. Hem d'entendre que la situació geogràfica d'Austràlia i, per tant, les grans extensions no cobertes d'assistència sanitària porten a dissenyar un sistema sanitari pensat, per un cantó, per la gent que viu a prop de les ciutats i, per tant, amb accés directe a la sanitat, i un altre sistema sanitari pensat per la gent que viu en zones remotes i que, per tant, cal atendre. I l'últim camp en el que últimament s'està treballant és el de la impressió 3D. Amb aplicacions mèdiques està tenint molt d'interès, fins i tot hi ha hagut algun cas d'èxit en el que s'ha pogut replicar vèrtebres humanes, etc. Per tant, és un camp en el que també s'està treballant moltíssim. Sabem que hi ha empreses catalanes treballant en aquest sector i que estan desenvolupant molta innovació i que, per tant, poden haver-hi sinergies de treball en aquest sentit.